Bona tarda a tothom. Si us sembla bé, començaria amb una mica l'acte de graduació, de comiat. En primer lloc, sobretot donar les gràcies al professorat de quart, a la seva coordinadora, Núria Piera, als tutors i tutores, especialment de quart, que han fet possible aquest acte, al coordinador extraescolars i a la resta del claustre, evidentment, aquí present, d'acord? A l'AMPA, que no sé si l'hem citat, però també molt important. Dir-vos breument com anirà una mica. Sobretot, ara, jo res, us diré, no us espanteu, us direm 4 reflexions una mica, amb carinyo, val? La coordinadora també us dirà unes paraules i després us explicarà una mica com ho farem. Sabeu que haureu de pujar, etc. També s'està fent un vídeo sobre aquest acte, llavors després això es compartirà amb totes les famílies perquè tingueu un record. En principi, sobretot això, jo el que vull és felicitar-vos com a director, en nom del claustre, especialment, per haver arribat fins aquí. El camí, els que som pares, sabem que la primària és com una època que vosaltres la veieu molt llarga, no? Semblen molts anys, o són molts anys, però sembla un camí molt llarg. La secundària, si us fixeu, ja ha sigut una mica més breu i cada vegada, diguem que aquestes petites tanques que s'han de saltar, aquestes petits obstacles que donen pas a una altra història, us les trobareu, no?, al llarg de la vida. Sobretot, evidentment, els que fareu batxillerat doncs, tindreu un altre pas que fer. També les persones, els alumnes que vagin a fer un grau o vagin a fer mòduls. Les PAU són un altre pas, etc. L'important és que jo la reflexió que us volia fer és que és necessari que per passar totes aquestes tanques i aquests petits obstacles que tots hem passat en general, heu de donar el millor de vosaltres, individualment, que molts ja ho doneu, val? I col·lectivament. Si no, pot passar que no s'aconsegueixi, que caiguis, val? Com un atleta quan mireu la tele i ha de fer un salt, està corrent a l'estadi olímpic i no supera la tanca, no? Fa una mica de riure, però és un problema, no?, per a aquella persona. Hem d'evitar que això passi. Llavors, vosaltres, en general, jo la reflexió que faria, i crec que la comparteix tot el claustre, és que acadèmicament o personalment sou una bona promoció. Ja sabeu, fa 4 dies es van fer les proves de quart d'ESO, van demostrar que capacitat en teniu, però sí que és veritat que, sense ànims, ja dic, perquè aquí estem perquè avui sigui un dia festiu, un record maco, però sí que hem de millorar una miqueta, en quant a la responsabilitat, una mica el respecte en general, perquè si no això es pot acabar passant factura. Sabem que venim del Covid i encara hi som, no? Però això no és una excusa, vull dir que altres nivells de l'institut han passat el mateix i han demostrat una miqueta més en això. Jo crec que no és que us estigui fotent una bronca, únicament us dic el que veig bo i el que veig dolent. Llavors, el que sí volem és desitjar-vos el millor. Segur que aconseguireu totes aquestes fites que us marcareu, perquè teniu prou capacitat, ja us ho he dit, però us convido a això, a fer una petita reflexió al llarg de l'estiu. Avui no, perquè avui és un dia de festa, que us heu de passar bé. A l'estiu, al principi, tampoc voldreu possiblement reflexionar en res, però arribarà un moment que tindreu temps per fer-ho. I jo crec que si voleu ser millors, heu de fer aquestes reflexions, no? I a la llarga dir, jo he passat pel Salvador i Pedrol, vull fer-me una mica digna d'això també, jo crec que en això ho podeu encara millorar i únicament dir-vos això, felicitar-vos, desitjar-vos el millor i que, en fi, que tot sigui molt positiu, tant aquells que continuaran com els que marxaran. Bé, moltes gràcies. No, ja està, sí.
Hola? Sí. Bé, doncs jo, gràcies a les paraules del Juan Carlos, jo per la meva part volia donar-vos l'enhorabona per haver arribat fins aquí, d'acord? La majoria de vosaltres ja té el títol, el graduat de l'ESO, sota el braç, a uns altres li queda molt poquet i uns altres ja han obtingut el seu passaport cap a uns altres horitzons, cap a uns altres estudis, per continuar la seva vida. També que espero que de tot cor que hagueu gaudit molt d'aquests anys d'institut, d'acord? Que més enllà del profit merament acadèmic, doncs m'agradaria que hagueu tret o que hagueu après o sobretot tret o valors, no?, del tipus que ha comentat el Juan Carlos, de l'empatia, doncs el respecte, d'acord, la solidaritat. Doncs jo crec que sí que hem assolit i que hem après molts d'aquests valors i que els hem aplicat, no?, sobretot en aquests temps tan difícils, però que encara ens queda camí i que continueu cultivant aquests valors, d'acord? Després, i per suposat també, que s'endueu experiències bones i enriquidores, bons records d'aquests que queden per sempre i molt bons amics i amigues, d'acord? És difícil parlar, ja sé, de fantàstics anys de l'institut quan heu passat 2 anys molt, molt especials, molt particulars i d'alguna manera espantosos. O sigui, vau acabar tercer completament confinats a casa i vam començar quart també amb molta por i incertesa de què anava a passar, si podríem continuar fent tot el curs de forma presencial, si no, si aquestes mesures de seguretat que les podríem complir, si ens mantindrien sans i segurs. Ens hem hagut d'acostumar a moltes coses, com lo de la mascareta, el gel, a passar molt de fred a l'hivern, amb les finestres i les portes obertes, a passar calor ara darrerament aquests dies, ofegats amb la mascareta també, netejar taules entre classe i classe, etc. Però ens hem acostumat, uns més que altres, però hem complit i el cas és que estem aquí, que hem aconseguit fer tot el curs sencer i que alguna cosa hem fet bé, d'acord? Així que també estem orgullosos i us heu de sentir orgullosos d'això. No me vull enrotllar molt, però vull agrair i felicitar, evidentment, a tot l'equip docent de quart per tot l'esforç extra que s'ha suposat aquest curs, la paciència, la dedicació, etc. I especialment als tutors, per la feina feta dintre de l'aula i fora de l'aula. I jo espero que aquest estiu puguem desconnectar i no tenir malsons amb dinàntia, d'acord? Això, a veure si ens podem treure això del cap una mica, i al setembre tornem. Bé, evidentment a l'equip directiu, que ens ha facilitat molt i ens ha permès fer tot això que estem fent ara, i a gent com el José Antonio Martos, el Miquel, el Xavier Pérez, en l'ajut tècnic que ens han proporcionat, i sobretot a molts de vosaltres que ja s'esteu avorrint i despistats, que heu vingut aquest matí i heu ajudat molt a muntar tot aquest tinglau, encara que se'ns han volat pràcticament tots els globus i molta de la parafernària que havíem posat, però què farem, el vent ens ha jugat una mala passada. D'acord? Bé, i ja està. Desitjar-vos tota la sort del món, però sempre recordant que la sort també s'ha de buscar una mica. Hem de posar il·lusió, dedicació, treball, feina en tot el que volem fer i així la sort potser vindrà més fàcil. D'acord? Bones vacances i que sigueu feliços. Hola. Vale. Darwin Aguilar Procel. Hugo Arredondo Martínez. Nayara Baño Gómez.
Carla Campos Balmón. Conmigo. Pol Casco Viladomat. Laia Ciurán Saranda. Marc García Fernández. Paola Ariadna Gil Gómez. Iker López Gómez. Marcos Martí Gil. Eso, Marcos Martí Gil. Manel Martín Noria. Laura Mora Amor. Joel Moreno Molero. Víctor Hugo Narváez Cerpa. No está, vale. Gonzalo Laya Romero. Joel Olavarría Sánchez. Ole. Abril Ortiz Collado. Uy, sí, pues vamos. Alex Ortiz Fernández. ¿Dónde vas? ¿Por dónde vas? Cristina. Cristina Parra García. Ole. Arnau Paz López. Asier Pérez Colmenal. Mar San Nicolás Morales. Joel Sánchez Galán. ¿No está? Vale. Unai Torreblanca Sánchez. Ole, ole, vamos. Venga, ¿ya está? Gracias. Vale. Arnau Alcolea Lampurlanés. Leticia Alves Nogueira. Hostia, me toca, ¿no? Jessica Ernesto García. Max Bravo Cascajosa. Óscar Cañero Godoy. Ethan Cano Gavilán. Hostia. Yahao Chen. Alex Daza Zambrano. Hostia. ¿Cuál me toca? Adrián Fernández. Ferrero. Julia García Coma. ¿Dónde estamos? Laia Gavilán Hernández. Cristian Gorrindo Pereira. A mí me la has liado. Nora Jiménez García. Noa Llopar Güell. Aina Martínez López. Aitor Martínez Medina. Alex Mateo Puente. Mireia Menchón Ruiz. Carla Romero Muñoz. Claudia Ruiz Romero. Lucía Sacaluga Carazo. Darío Sánchez Ramírez.
Alex Sanz Villalba. Pau Soler Jurado. Adrià Torrebadella Olmos. Y Lidia Torres Durán. Lorena Baviano Alonso. Claudia Canaval Pérez. Jan Duarte Pascual. Nadir El Harrad Bachiri. John Stephen García Durán. Hugo García Muñoz. Moisés García Poveda. Gerard Gaspar Puyantell. Carla Jiménez Carmona. Jennifer González Gargallo. Adrià Gracia Benedico. Laura Ranell Bonmediano. Laura Hidalgo Roldán. Bruno Linares León. Miriam López Moreno. Robert Pérez Juliá. Neus Platas Vázquez. Christopher Gabriel Procel Aguilar. Omar Sebastián Ramírez Espinoza. Óscar Rodríguez Pérez. Leticia Rodríguez Requena. Miguel Zacaluga Carazo. ¿Cómo es? Bouchanoas. Juan José San Higinio Bouchanoas. Daniel Sánchez Cimarro. Alex Tomillero Rodríguez. Aleix Ventura Martinell. Laia Villegas de Dios. A Iker Anguila Ramírez. Eric Arjonas Vargas. Tristán Armanda Ortiz. Mael Miguel Audión de Luis. Joseph Bringadelli Rojo. Unai Buendía Medina. Vale. Alex Carpintero Fernández. Mario Carrasco Martínez. Laia Cortado Felipe. Judith Díaz Sánchez. Miguel Esteve Redondo. Aina Faraudo Bardou.
Noa Flores Rodríguez. Judith González Martín. Roberto Rafael Ibáñez Mera. Y el siguiente también, que quiero decir a la ley. Sergi López Sánchez Paniagua. Laia Martín Noria. Lucía Mesa Buzón. Nerea Molina Gutiérrez. Victoria Ocaña Delgado. Hugo Ramírez Gorgoso. Iker Gerard Riofrio Ruiz. Alicia Ruiz Gallego. Arán Salva García. Joel San Nicolás Prieto. Gerard Sánchez Fuentes. Máxim Valero Gómez. Camila Paniagua. Jana Badal Ginastá. Marta Carolina Aguirre Pazmiño. Cristian Ayeli Bafaña Castillo. Más lento, más lento. Marta Vergua Espejo. Nicolás Casals González. Iván Catalán Coloma. Vale. Albert Cerdán Masero. Paul Chalé López. Guillem Clavera Cobos. Marc Escobar Carrasco. Albert Fernández Díaz. Paula Fernández Sánchez. Sergio Fuentes Bonilla. Daniel García Dan. Andrea García Carrillo. Acer Gómez Beivide. Arián López Miguel. Mario Muñoz Escribá. Marc Naranjo Carretero. Francesco Espina Jiménez. Elena Palomino Palacios.
Meritxell Pastrana Llague. Héctor Pérez Romero. Paula Santaló Rodríguez. Sara Sobrón Bajamonde. Perdón. Albert Zúcar Gasco. Tabata Terrón Vallega. Berta Vicente Flores. Farem ara ja també un regal pel professorat, val? Per aquests tutors i tutores. Dolors Pedrol, davant. Qui dones tu? Núria. Gràcies. David Carracedo. Un selfie. Joan Gázquez. Mireia. Bueno, moltes gràcies. Fem una foto. Vinga. Antoni. Mira, ja està. Ja està la foto. Per a continuar una mica en l'acte, alguns de vosaltres heu preparat unes paraules per dir a la vostra classe, uns altres heu preparat paraules i també heu preparat uns vídeos que volem que passem per veure'ls tothom. Per tant, si voleu, anem en ordre de classes. Ja fa 4 anys que vam haver-nos d'aixecar a les 7 del matí per començar aquest camí. Avui hem arribat al final del camí. Mai vam imaginar que durant aquest temps conviuríem amb persones que es tornarien tan importants en la nostra vida. Potser d'aquí uns anys no ho són, però durant el camí van convertir-se en més que els nostres amics. Els recolzen, t'estimen, et critiquen, t'ajuden, et discuteixen, et donen suport en moments difícils. Amics. Al cap i a la fi hem format una petita família de més de 30 persones. Només 4 anys ens han fet falta per conèixer els diferents tipus de persones que ens envolten. El que sempre s'enfada, els simpàtics, els amables. El primer any és el més difícil, ja que arribes i et trobes enmig d'una classe envoltada de cares noves, de persones que no havies vist mai i poca gent es coneix. Poca gent es parla. En aquell moment tots desitgem tornar a l'escola, on es coneixíem i solament jugàvem. Però comencem a caminar i a poc les nostres vides comencen a entrellaçar-se. Ens acostumem a veure les cares tots els dies, a saludar-nos, a escoltar-nos i a estimar-nos, fins que va acabar el primer any. Aquest només ha sigut un tram del camí que encara ens queda per recórrer. Passa l'estiu i tornem a ser-hi tots. Tornem a reunir-nos per seguir amb el camí. Aquest segon any és diferent, ja ens coneixem i ens tenim més confiança i començarà a ser més el grup i menys persones. En plena adolescència les hormones no juguen al nostre favor i no tot el que fem és raonable, però vam aconseguir escalar aquest tram de la muntanya i no tot va ser fàcil i vam trepitjar-nos els uns als altres, però vam arribar els primers. Però per sort, hi ha qui en comptes d'empullar-te et dona la mà i t'ajuda a continuar. Entre tant i tant, va tornar el calor amb les vacances. 3 mesos i ja hi érem un altre cop. Però aquest any alguna cosa passaria i cap de nosaltres ho sabia.
El coronavirus va començar a expandir-se per tot el món i al març del 2020 ens vam veure enmig d'una pandèmia mundial confinats a casa. Les classes van haver de canviar la manera de comunicar-nos. No tot van ser 2 mesos fàcils, però vam aconseguir i finalment ens trobem un altre cop enmig de l'estiu. Per fi va arribar quart, el que deien que havia de ser un dels millors cursos de la nostra vida. L'inici va ser estrany, van deixar de veure'ns les cares, havíem de portar mascareta, amb confinaments i restriccions que no ens l'han deixat gaudir com l'hauríem d'haver gaudit. Tot i aquestes dificultats, vam seguir caminant per arribar fins al final i ho vam aconseguir. Després de 4 anys caminant, hem arribat fins al final. No ha sigut fàcil, però avui som aquí per donar per finalitzat aquesta etapa de la nostra vida. Tots els nostres esforços han fet que, tot i estar enmig d'una pandèmia mundial, ens trobem avui aquí. A partir d'aquí ens començarem a separar, a escalar diferents muntanyes i a prendre diferents camins. Cal agrair-vos perquè, tot i que no sempre hem estat bons amics i que sí que hem sigut bons companys, perquè som difícils, però dintre l'aula hem sabut comportar-nos com companys moltes més vegades de les que ens pensem. Un fort aplaudiment per totes vosaltres. Ens veiem en el camí. Moltíssimes gràcies per ser i sempre. Família. Tot això. I ara crido a l'escenari a Tristan i al Sergi de quart B. Que ens presentaran, ens diran unes paraules sobre la seva classe, quart B, i ens presentaran el vídeo que han preparat. Pues primero de todo, buenos días a todos. Muchas gracias a todos por estar aquí. Buenas tardes. Bueno, el día tiene 24 horas. Yo ahí lo dejo. Muy bien, Sergi. Bueno, muchas gracias por estar aquí. Que bueno, como todos sabemos, este es el fin de una etapa muy dura, 4 años de nuestra vida. Cada día llenos de exámenes, llenos de deberes, llenos de trabajos. Bueno, todos sabéis cómo es. Y pues nada, para eso hemos querido hacer un vídeo recopilando un poco lo que ha sido estos 4 años, sobre todo este último. Ya que este camino y todos los cursos anteriores pues han sido duros, pues por razones que todos ya sabemos, queremos dar las gracias a todos los compañeros, en especial de nuestra clase y con todos los que hemos compartido momentos durante esta etapa. En cuanto a nuestra clase, decir que ha sido un placer estar con todos vosotros, que aunque muchas veces se dijera que no estábamos unidos como clase, yo creo que hemos sido una de las que más unidas estábamos, que no ha habido en ningún momento ni malos entendidos y siempre ha habido mucha conexión entre nosotros, y que eso, quieras o no, a lo largo de un curso, pues es de agradecer. Pero también somos conscientes de que ha habido muchos conflictos, muchas problemáticas. Pues sí, la verdad es que sí, que ha habido pues un poco de todo, pues cables, estuches voladores, calendarios y pues nada, y en cuanto a los profes, pues ¿qué vamos a decir? Pues que han sido el centro de muchas de nuestras conversaciones, discusiones en las horas de tutoría, en las que Nuria casi ha preferido tirarse por la ventana antes que escucharnos. Pero bueno, a pesar de todo, hay que agradecerles también que cada día de lo máximo por intentar aportarnos un poco de sus conocimientos, que aunque muchas veces no hagamos caso, quieras o nos sirve en el día a día, que
muchas cosas de las que apretamos aquí a lo mejor no las aplicamos en la vida, pero sí de alguna manera nos ayudan a ser mejores personas y eso os puedo asegurar que sí que servirá. Y sí, está claro que hay que destacar su papel como profesores. Muy bien, Gonzalo, muy bien. Y que por supuesto han formado parte de nuestro día a día y que los conocemos muy bien. Así que espero que sepan apreciar este pequeño homenaje. Antes de nada, buenas tardes a todos y a todas, ¿vale? Como delegado de cuarto E, quisiera dar unas palabras hacia mi clase. Y es que como alumno nuevo que he sido este año, la verdad que la acogida ha sido magnífica, fabulosa. La verdad que ha sido una clase con un compañerismo muy alto, con muy buen feeling de alguna manera. Y la verdad que estoy muy orgulloso de la clase que me ha tocado, del tutor que me ha tocado. Y la verdad que el instituto ha sido muy bueno y no me han fallado las expectativas que tenía. Así que muchas gracias a todos y a todas que habéis formado parte de mi clase, a todos los profesores, al tutor y a todo el equipo directivo. Muchas gracias. No hemos preparado nada, pero era para salir por lo menos. No me grabéis, por favor. Y espero que... Ahora mismo no sé lo que decir, pero he salido por aquí para hacer algo, ¿sabes? Para ganarme una apuesta que he tenido que hacer. Y está quedando bien, ¿eh? Y a ver... ¿Me puede ayudar mi compañera, vale? Porque me queda en blanco. Tot i que al principi no ens coneixíem alguns i estàvem així incòmodes, al final hem sigut molt bona classe. En definitiva, que hem sigut molt bona classe, ens hem ajudat els uns als altres, tant en matèries com a salvar-nos d'alguns dinànties. Joel? I res, que moltes gràcies per aquest any. Encantado de haber estado con vosotros este año. Good for you, I guess you moved on really easily. You found a new girl and it only took a couple weeks. Remember when you said that you wanted to give me the world? And good for you, I guess that you've been working on yourself. I guess the therapist I found for you should really help. Now you can be a better man for your brand new girl. Well, good for you, you look happy and healthy. Not me, if you ever cared to ask. Good for you, you're doing great out there without me, baby. God, I wish that I could do that. I've lost my mind, I've spent the night crying on the floor of my bedroom. But you're so unaffected, I really don't get it. But I guess good for you. Well, good for you, I guess you're getting everything you want. You bought a new car and your career's really taking off. It's like we never even happened, baby. What the fuck is up with that? And good for you, it's like you never even met me. Remember when you swore to God I was the only person who ever got you? Well, screw that and screw you. You will never have to hurt the way you know that I do. Well, good for you, you look happy and healthy. Not me, if you ever cared to ask. Good for you, you're doing great out there without me, baby. God, I wish that I could do that. I've lost my mind, I've spent the night crying on the floor of my bedroom. But you're so unaffected, I really don't get it. But I guess good for you. Maybe I'm too emotional, but your apathy's like a wound inside. Maybe I'm too emotional, and maybe you never cared at all. Maybe I'm too emotional, your apathy is like a wound inside. Maybe I'm too emotional, and maybe you never cared at all. You look happy and healthy, not me, if you ever cared to ask. Good for you, you're doing great out there without me, baby. Like a damn sociopath, I've lost my mind, I've spent the night
I guess you moved on really easily. Bé, doncs, en principi, de part de la coordinadora, les cadires, ara quan acabarem, ara us direm més o menys que les deixeu al triangle quan acabem, val? Que cadascú la posi una mica ordenadament en aquell espai de l'esquerra, val? Perquè demà es puguin pujar. I, en fi, jo crec que ha sigut molt divertit. Moltes gràcies. I ja sabeu que ara podeu, estar una estoneta per aquí, feu si voleu alguna foto, però després hem de marxar, perquè els protocols són els que són, per desgràcia, d'acord? Bueno, molta sort a tothom i moltes gràcies. Va, agafeu una cadira cadascú, que no costa res, sisplau, la posem aquí en el triangle